venia a explicar una miqueta què hauria de fer un pacient o una persona que notés una clínica que podria ser suggestiva d'un ictus. Entenent un ictus, que un ictus és el mateix que una embòlia o una AVC, no? Que té molts noms a nivell col·loquial, que al final és un accident vascular cerebral, que vol dir que hi ha una part del cervell que està deixant de rebre flux sanguini. Llavors, quina clínica pot donar un ictus? Doncs pot donar una alteració de la parla, o una pèrdua de força del cos, d'un braç, d'una cama, o problemes fins i tot de visió. Llavors, la recomanació seria que qualsevol que noti, que sigui ell mateix qui ho noti o que ho noti amb un acompanyant, que noti això doncs, que no pot parlar correctament o que li costa mobilitzar una part del cos, que truqui immediatament al 112. És molt important amb un ictus actuar quan abans millor, perquè a part de confirmar el diagnòstic, evidentment, quan arriba a urgències, ha d'anar, hi ha tot un codi ictus que es diu, que és un sistema de funcionament interhospitalari, que el que fa és que aquestes sospites d'ictus vagin sempre a un hospital terciari, on hi ha un neuròleg, on hi ha prova d'imatge immediata, i si es confirma que la sospita és un ictus, fan un tractament que a les primeres 4 hores, sobretot, pot ser un tractament molt més eficient que no un cop hagi passat aquest temps, i permet reduir les seqüeles o fins i tot la mortalitat. Mira, el que jo recomanaria després d'haver trucat és que poseu la persona estirada, de costat, si pot ser, per evitar si tingués nàusees o vomités, que no faci una broncoaspiració, que no tingui un problema respiratori afegit, i potser descordar una mica de roba, que respiri correctament i esperar. No s'ha de fer res més en aquell moment. L'ictus és la segona causa de mort d'Espanya, o sigui que és important que en prevenim, i sobretot és la principal causa de discapacitat a llarg plaç.